a 10 minuts i arribarem a les 11 del matí. Continuem en directe avui a divendres 25 de març a la ciutat. La temuda Cris, directora de Teleflix, busca una nova presentadora després de la mort inesperada de Fragància Bendita. Les candidates Gus i Hakim hauran de superar el dia a dia d'aquesta difícil i infravalorada professió per fer-se amb el lideratge de la petita pantalla. Ho aconseguiran? Toma Patí és una companyia d'arts escèniques audiovisuals que porta aquest dissabte aquesta obra anomenada La Benedicta, al Teatre Orfeó Calellenc. En parlem amb Lucía Martínez, que és una de les actrius protagonistes de l'obra i ja la tenim a la pantalla. Molt bon dia. Molt bon dia. Què és el que veurem en aquesta obra? Pues veurem... És una comèdia que parla molt del món de les presentadores, però bueno, és una mica un homenatge a tots els programes de televisió de tota la vida, als més moderns, als més antics, i bueno, veurem una mica el que és el món infravalorat de les presentadores i de lo molt que han de patir i lo molt que han de treballar per aconseguir lluitar pel seu lloc de feina. Presentadores, perquè em vingui al cap, presentadores com dels grans magazins matinals que es fan o de tots els programes? Bueno, una miqueta de tot. Hi ha des de programes d'entreteniment com són Boom o Atrapa un Millón, o hi ha homenatges a l'1, 2, 3, o a programes com Crims, que són més moderns, més de l'ara. Hi ha una miqueta de tot. Quin és el paper que tu desenvolupes en l'obra? Jo sóc l'entrevistadora la que fa el càsting per buscar presentadora de televisió. I m'acompanyen el Raúl Heredia i la Blanca Guerrero, que són les dues candidates, el candidat i candidata en el càsting. Per tant, veurem 3 actors, no?, sobre l'escenari, o més de 3 actors? 3 actors, en aquest cas, tu que fas d'entrevistadora, la que seleccionarà a aquestes presentadores, i imagino que l'obra es basa en aquest càsting, no?, en una sèrie de proves que hauran de passar. Exacte, o sigui, la idea principal és fer un càsting de presentadores i mostrar una miqueta lo molt que s'ha de treballar i lo poc que es veu després a l'hora de la veritat. Tu només veus la presentadora de televisió i no veus tot el que ha passat per darrere. I bueno, juguem molt amb els plànols, amb les estructures lúdiques, que es diu, que és un joc sobre un altre joc on juguem a ser presentadores totes i a ser concursants, a representar altres programes. I bueno, és una miqueta una comèdia sobre totes les trames que hi ha, també una miqueta de desigualtat a nivell de sexe o gènere, d'orientació sexual, una miqueta tot. Podrem reconèixer algun programa en l'obra, per exemple, que interpreteu, diguem, ostres, aquest programa és tal, o fan referència a l'altre? Jo crec que tots els programes es reconeixen. O sigui, posem sintonies dels programes que són representatives d'aquells programes i diem els noms, vull dir que es reconeix de seguida de quin programa estem parlant. De fet, un dels objectius de la vostra companyia, que és una companyia de fet molt jove i on hi treballen persones també molt joves, és parlar dels aspectes de la vida quotidiana, però amb un ull crític, no? Sí, la nostra idea és, en aquest cas, en aquesta obra, era fer una obra de teatre de comèdia que parlés molt a nivell crític de tot el que hi ha darrere d'aquest món, no? De lo molt que es demana, els estereotips que hi ha respecte a les presentadores i els presentadors. Parlem una miqueta de totes les desigualtats i de totes aquestes coses, no? De què suposa ser dona dintre del món de la televisió, o què suposa ser un noi o un homosexual en aquest món. És una miqueta, en realitat el que volem fer veure és els problemes que hi ha darrere, no? El que se t'exigeix, el que tu has de demostrar dia a dia per poder mantenir el teu lloc, independentment de com siguis tu personalment. Clar, perquè d'on sorgeix la idea de fer aquesta obra i d'escriure aquest text? Aquest text, que és del Raül... Que és l'altre protagonista, no? Sí, del Hakim. Quan vam començar amb la companyia, el Raül va tenir una idea de fer una sèrie de televisió, una sèrie de televisió, no? Un format d'una sèrie d'uns 10 capítols, i de fet vam gravar el primer capítol pilot ajudats per Albert Camus, i va ser una sèrie que no va triomfar, no vam aconseguir tirar endavant, i arran d'aquesta sèrie va sorgir
aquesta obra de teatre. En la sèrie, la Zara en el seu moment, que era la protagonista, intentava superar el dia a dia, intentant buscar una feina per aconseguir uns diners per pagar-se el títol d'arqueòloga, sempre amb feines precàries, sempre amb molts problemes a nivell social, i d'aquí va sortir el fet de que hi hagués una entrevista de televisió, o sigui, un càsting per ser presentadora, i arran d'aquest capítol vam crear com l'obra sencera, que va anar extenent-se en temps. Clar, quant temps porteu girant amb aquesta obra ja? Aquesta obra la vam estrenar el 2020, just abans de la pandèmia, la vam estrenar una vegada, i llavors ja no la vam tornar a agafar fins després de tota la pandèmia, quan vam intentar tornar a reenganxar amb el món de la cultura. I ara mateix aquesta obra ha rodat per Barcelona, vam estar a la Sala d'Arts el setembre de l'any passat, setembre i octubre, i l'hem portat a Madrid també, a diverses sales, i de fet vam estar també a Sant Celoni al desembre i estem iniciant la gira. Doncs Lucía Martínez, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres, que vagi molt bé demà al Teatre Orfeó. Recorda'm l'hora. Pues et diria que és a les 8, però igual m'equivoco. Després ho confirmem, cap problema. Moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. A vosaltres, moltes gràcies.